Avui estem proper de casa, al Mediterrani, a Itàlia. Benvenuti a la costa romana. Benvenuti in Italia. Són 120 quilòmetres de costa que comencen així, a Civitavecchia. Civitavecchia es el puerto más grande de Roma. Aquí es donde todos los cruceros que hacen escala en Roma es donde atracan. Fins a Nettuno. Això sí, sempre guiats pels nostres valencians. Hem pensat una cosa molt bonica i molt entretinguda, que és fer un paquet de jet surf. Ànima, i Víctor! Navegarem per la nostra mar. Això és un autèntic privilegi. Al final Italia es como España, un país con mediterráneo con mucho sol. Rubén, amb xocarem? Se nota que estem al Mediterrani, peix fresc, entrarem a la llotja de Fiumicino. Todo, se vende todo todos los días, me acaban de decir, Enrique. La sepia de Valencia, Pipón. No, la sepia de Fiumicino, sepia de Fiumicino. Ah, A quant tenen la galera, quan val la sèpia? Avui ho descobrirem. Valencians Salmón. I també ens banyarem en el lago di Brecciano! Valencians al